De les samarretes de Sant Jordi. Espero que us agradi. Hola, com esteu? Molt bé. Avui us anirem a fer una entrevista de les samarretes de Sant Jordi. Què fareu amb tots els diners que he recollit? Doncs amb els diners que recollim els utilitzarem per pagar el nostre viatge de final de curs de l'any que ve. Vale. Us agrada fer samarretes? Sí, la veritat és que està bastant bé i aprenem moltes coses de l'àmbit de plàstica. Algú s'ajuda a part de vosaltres fer-lo sola? Bueno, tenim la professora de plàstica, que és la Lluïsa, que ens ajuda i ens organitza una mica a realitzar les diferents tasques, perquè no només fem samarretes, sinó que fem altres coses, i doncs ella ens organitza més o menys a cada classe per poder... Qui us ha donat la idea per fer les samarretes? Doncs la professora de plàstica. A part de fer samarretes, fareu algú més? Bueno, estem fent gerres per les flors decorades amb Sant Jordi. També estem fent collarets, estem fent com el logo per Vedruna, perquè vendrem també roses i les samarretes també. Qui va tenir aquesta idea? Doncs la de recollir diners d'aquesta manera va ser sobretot la professora de plàstica, encara que les tutores també ens han ajudat. A part de fer samarretes, fareu alguna més? Bueno, estem fent gerros decorats de Sant Jordi per les roses, també vendrem roses, estem fent penjolls, arracades, etc. Creieu que triomfareu valent samarretes? Sí, la veritat és que de moment hem aconseguit bastants diners i a la gent li agrada la idea, així que sí.
Espero que us hagi agradat aquesta entrevista. I si no us ha agradat, doncs em posaré trist i ploraré.